La sanació prànica és una tècnica energètica natural per sanar-te tu i els altres, i els cursos estan estructurats amb una part teòrica i una part pràctica, de manera que puguis experimentar cadascuna de les coses que s'expliquen i que, per tant, no calgui que te la creguis perquè sí, no? Sinó que serà fruit de la teva experimentació. Podràs aprendre, per exemple, el sistema dels 11 xacres majors. Alguns altres sistemes parlen de 7 xacres i sí, hi són. I també n'hi ha alguns més que des de la sanació prànica es tenen en compte. També podràs experimentar, percebre l'energia i veure l'energia subtil. Aprendràs a fer autosanació i sanació a distància i les 7 tècniques de sanació prànica. També podràs aprendre tècniques de respiració i de meditació. La sanació prànica, un dels avantatges que té és que hi ha uns manuals, uns llibres manuals on podràs trobar els diferents protocols per les diferents malalties físiques i psicològiques i podràs seguir pas a pas cadascun dels passos per poder fer la sanació, com una recepta de cuina. Si t'ha agradat aquesta explicació de què és la sanació prànica, l'he fet especialment des del punt de vista del xacra de la gola i deu voler dir que és un xacra bastant potent en el teu cas. Gràcies!